Ahir es va fer una reunió per concretar els últims detalls referents a l'acte de commemoració dels 25 anys de la recuperació de les relíquies de Santa Màxima. Ja es pot confirmar que hi haurà una única catifa que ocuparà tot el carrer Santa Màxima. Es farà un homenatge a mossèn Salvador, una projecció d'audiovisuals de la descoberta de les relíquies realitzat per Televisió a l'Escala i que el dia 2 de setembre hi haurà la processó on es portarà Santa Màxima i el reliquiari des de la Clota fins a l'església. Rosa Ostenc anima la gent a participar. Bé, acabem de realitzar la tercera reunió de treball de la comissió dels que conformarem la catifa del dia de Santa Màxima d'aquest any. I bé, doncs, convidar a tots els escalencs, tots aquells que vulguin venir aquell dia a les 6:45 del matí ajudant-nos, perquè tot i que cada entitat portava un bon grup de col·laboradors, no som masses, perquè són 100 metres d'alfombra i serà una alfombra realment espectacular. I des d'aquí convidar a tots els escalencs i tots els que vulguin venir a donar-nos un cop de mà. Entre tots uns farrejarem colors, els altres escamparem sorra, els altres faran els dibuixos, posaran plantilles, vull dir, farem un treball d'equip, que és el que s'ha anat perfeccionant en aquestes petites reunions de treball que hem anat dient aquests dies, on tots ens hem anat repartint les tasques perquè pugui ser un acte per commemorar aquest 25è aniversari de les troballes de les relíquies de Santa Màxima.